Hola, em dic Roser Cruz. Estic treballant a la institució, ara Buix, en el seu moment Seguretat Social, l'INP, des de l'any 71. En aquest moment estic de subdirectora d'infermeria a l'Hospital Jaume Trias i Pujol de Badalona. Mira, jo vaig començar l'any 71 a l'Hospital La Vall d'Hebron, en aquell moment a residència sanitària. Allà vaig estar un any i mig, vaig estar a el que era el laboratori d'urgències i en el moment en què es va obrir Bellvitge vaig fer un trasllat cap a Bellvitge. De Bellvitge vaig estar a Banc de Sang i d'allà vaig passar un parell d'anys a la primària i posteriorment ja vaig venir cap a aquí, Germans Trias. O sigui, jo estic aquí a Germans Trias des de l'any de la seva obertura, des de la seva inauguració. Una vegada aquí a Germans Trias vaig estar primer al laboratori d'hematologia, d'allà vaig fer les funcions de supervisora i bueno, en el transcurs de 2-3 anys vaig passar a adjunta d'infermeria. A Vall d'Hebron vaig anar-hi a cobrir una baixa maternal, no? Com que es comença tothom una mica a treballar. En aquell moment no hi havia cap problema de trobar feina, era fàcil. I una mica vaig anar-hi pel tema de que bueno, tenia alguna companya que havia acabat abans que jo, que estaven allà, bueno, una mica per casualitat. Específica jo, més que anècdota, em voldria quedar amb quan aquí vam tenir l'incendi, que va ser molt important, amb l'actitud de la gent envers aquella situació. La predisposició de l'ajuda, el sentiment de pertinença que vas veure amb la gent a l'hora de venir cap aquí, els hi toqués torn o no els hi toqués torn, estaven treballant o no, vull dir, va ser molt important. Jo penso que, més que anècdota, és el tema de com veig jo la gent que està treballant a l'ICS, no? El sentiment aquest que, de pertinença que agafem o que tenim. Bueno, pots pensar, jo he estat tota la vida treballant a el que és ICS. Llavors, bueno, jo he sigut una convençuda, he cregut en la sanitat pública sempre i, per tant, bueno, a l'hora de treballar he fet tots els esforços perquè m'ho he cregut que era doncs, la nostra sanitat, que eren els nostres diners i, per tant, bueno, he dedicat tot el que he pogut a millorar sempre per on he anat passant. En aquest moment bueno, doncs, estic fent gestió i també d'alguna manera tots els esforços són perquè la gestió sigui bona, per millorar-ho. Bueno, en fi, jo penso que ha sigut tota la vida treballant a l'ICS, no ha sigut una dedicació total. Bueno, mira, jo recordo, el primer record que jo tinc de l'ICS va ser el moment en què ens enterem de què passem a ser ICS i tal, la sensació aquella, no?, de que anàvem a treballar ja per una empresa nostra d'aquí i tal. I llavors jo recordo molt l'època en què el doctor Trias va ser gerent de l'ICS, que crec, si no recordo malament, que va ser el segon gerent de l'ICS. Recordo molt aquesta època perquè penso que en aquell moment ell va donar un impuls molt important a la sanitat catalana i sobretot a l'infermeria. L'infermeria va tenir un recolzament molt important amb el doctor Trias. Després ja, quan va passar a conseller, evidentment va ser matràmit, però recordo aquells moments com molt, molt bons.